veritat, sí. Us he de jurar que quan m'ho vau dir, en particular m'ho va dir la Belén, per apadrinar-vos, jo no sabia el que era la graduació. Jo a la meva època, acabar els estudis, presentar el projecte final de carrera i si el tribunal l'aprovava, doncs com a màxim anàvem a fer unes cerveses i cantàvem allò de triste i sola se queda l'escola. Així era.